Avui el programa Prop de tu ha sigut visitat pel president de l'Associació de Futbolistes del València Club de Futbol, delegat de la selecció espanyola i excentral del València Club de Futbol, Fernando Xiner. Entre moltes coses que ens ha contat, ha destacat el sentir-se afortunat d'estar on està. Quan es comences de xicotet, de més jove, pues, la teua il·lusió, el teu somni és aplegar, no? Que un dia pots aplegar. Però, claro, veus tanta gent al redor teu, companys igual que tu, que estan jugant del mateix equip que tu, i que molts d'ells tenen, tal vegada, millors condicions que tu, i dius, això va ser molt difícil. Però aquest passet a passet de cada dia, aquest sacrifici, aquest esforç, aquest algo que té el que aplega, no ho té l'altre. I després has de tenir la sort d'estar en el moment quan se requereix de tu, no? Perquè això jo crec que en tots els treballs de la vida tu pots estar molt ben format, tens molt bona qualificació, però has de estar en el moment en el que aquest lloc on tu vols estar quede lliure. Xiner ha recordat els seus començaments en el València Club de Futbol. Sí, no sé exactament el dia, però me faltaven uns... 5 de desembre de 1982. Exacte, 5 de desembre. 5 de desembre me faltaven poques dies per a complir els 18 anys. Jo complic anys el 31 de desembre. És a dir, que acabes de complir els 25. Exacte. I bueno... pues claro, debutar en el València en 17 anys pues era un somni per a mi, no? A més, després d'haver estat en totes les fases de l'escola de futbol del València, de la cantera, que se sol dir, passant per tots els equips, i aplegar a juvenil i que te diguen de debutar en el primer equip. Vamos, això no se pot explicar en paraules. Com a president que és de l'Associació de Futbolistes del València Club de Futbol, ens ha explicat quina és la seva tasca. Pues mira, l'associació és qualsevol altra, no? Qualsevol altra associació en la que pues, els membres d'aquesta associació el que intenten és millorar l'aspecte de l'entorn d'aquesta associació, del motiu per el qual se crea aquesta associació. En el cas nostre, l'Associació Futbolistes del València el que intenta és pues, cuidar dels nostres, de tots aquells que han viscut el València Club de Futbol, tant jugadors com a presidents o entrenadors. Això què vol dir? Pues que tenim que pensar que a tots en la vida no li va bé. Per molts diners que guanyes, a tots en la vida, quan acaben d'una carrera com és la de futbolista, que és una carrera curteta, després pensar, n'hi ha que pensar que la vida mitja ara d'una persona són 80-90 anys, és lo normal, no? si Déu vol. I la carrera del deportista acaba als 30 anys, 30-35 anys, te queden encara 60. El d'Alboraia ha mostrat la seva part més solidària i humana. Ajudem en lo que podem en qualsevol àrea, no? Ens demanen de les poblacions moltes vegades pues, per ajudar a un xiquet o a una persona que també està passant més moments, i la nostra ajuda pues, és... assistir a aquests events, a aquests partits. Que seran més, que són moltes les peticions que vos arriben. Sí, desgraciadament són moltes. Nosaltres intentem aplegar a on podem, no? però claro, a totes no se poden aplegar. No? Però sí que ho intentem. Els futbolistes, te dic jo que són molt propers a la gent. No, no és tant com se veu en la televisió. No ens cap dubte que el delegat de la selecció espanyola ens ha donat una lliçó d'humanitat.